Tercera i última fase de l'acció participativa que ha de servir per crear un nou carnet jove amb la participació de tots els joves, que són qui al final el fa servir. 5 tallers, una a cada demarcació territorial. Nosaltres som el de Barcelona i això comença ja. Sí, això és el procés participatiu per intentar definir què volem del carnet jove en el futur. I això ho hem fet en 3 fases. La primera era de lliure accés a través de la xarxa social. La segona vam posar les propostes en 20 grups d'idees diferents, de territoris i d'edats. Llavors aquestes propostes les hem fet amb aquelles que ja tenim actives, però que potser les hem d'explicar millor. Aquelles que ja tenim incorporades, però que hem de millorar. Aquelles coses que són idees bones, però que avui o no podem fer avui en el carnet jove o pensem que s'han de fer des d'un altre àmbit de l'administració, i aquelles que pensem que es podrien incorporar, però no tenim, i aquestes són les que ara debatrem a la tercera fase, que aquesta ja és presencial. I farem 5 trobades, una a Barcelona, una a Tarragona, Lleida, Girona i a les Terres de l'Ebre. Tu ja vas estar a la primera fase a la segona? No, perquè vaig arribar massa tard. I com ha estat? On vas veure que podies participar en aquesta tercera fase? Em va arribar pel Facebook. Era un sorteig, deien que simplement t'havies d'apuntar i que potser t'agafaven, i vaig dir, doncs vinga, per què no ho provem, i m'han agafat i aquí estic. Com ha anat això aquí dins, aquesta estona? Doncs està sent molt interessant i jo crec que molt fructífer, perquè estan sortint moltes idees. Què et va fer decidir que volies participar d'aquesta acció participativa? Doncs bé, perquè realment jo estic utilitzant el carnet jove des de la primera edat que es pot fer servir, no? I llavors, com veig alguna mancança i tinc alguna idea, doncs ho veig una possibilitat perquè es pugui fer realitat, no? I millorar el carnet jove. Què voldries tu pel nou carnet jove? Que millori la pàgina web. La principal és millorar l'aplicació, perquè moltes persones s'han queixat de que l'aplicació va una mica lenta. Que tingués com un perfil més concret per la persona que utilitzi el carnet jove. Afiliacions per gent que està a l'atur o gent que són pares joves o que té alguna minusvalia. No sols oferta de descomptes, sinó també pel grup en concret de problemes que surten també a la joventut. Molta feina a fer, doncs, no? Moltíssima. Ara, per acabar la jornada, què fareu? Posar les idees en comú. Aquests tallers de cocreació del que consisteixen és en 2 parts. Una, el que fem és que comencin a parlar i a desenvolupar els temes, les diferents opinions i visions, per grups una mica més homogenis. Més o menys està durant 1 hora i mitja, ara acabarem, i mentre la gent descansa, els joves, els participants descansen, si se'n van a aprendre alguna cosa, a la part de coffee break, els moderadors i conductors, que el que fem és quedar-nos aquí per preparar molt ràpidament uns resums, uns destacats, unes conclusions express, que li diem. Aquest serà el material, la base que farem servir per l'última part d'aquest taller. Què tal? Doncs ja ha acabat això. I la veritat que està molt bé i m'ha agradat molt. És una molt bona iniciativa. Sí, jo crec que ha sigut una bona alternativa pel carnet jove, perquè mostra que es preocupa realment per les persones que l'utilitzen, pels usuaris. Quina idea estaves aportant tu ara, a les conclusions? El nostre grup i jo també trobava que la web Connecta la trobava que estava molt aïllada i que no arribava als joves. Et sembla que està ja en un bon punt, el carnet en si? Sí, jo trobo realment que està en un bon punt. Trobo que s'ha de seguir una continuïtat amb aquests projectes, ja que els participants del carnet jove som a nosaltres, no? I hem de dir les nostres opinions. Com que és una experiència molt única, la recomano molt. Ja us heu fet amics? Sí, fins i tot volem fer un grup de WhatsApp i tot, així que sí. De moment és per passar-nos unes fotografies que ens hem fet junts i després ja, qui sap, en un futur... We are the last generation.